ja hem dit clarament que no anem a votar a favor de la investidura del candidat del Partit Popular, però és que, a més, ens ho ha revelat perquè a la pregunta nostra de si havia d'haver algun cordó, havia d'haver cordó sanitari a Vox, ha dit de manera taxativa que no n'hi hauria cap cordó, que parlaria en tot el món. Doncs, a la vista de que nosaltres representem interessos profundament diferents i que ja ha dit taxativament que no va haver cordó i, per tant, que va a parlar del tema de l'investidura en Vox, nosaltres anunciem que el nostre vot serà negatiu.